des del districte d'Horta-Guinardó els nostres millors desitjos perquè aquest 2015 vingui amb més feina, amb més salut i amb més felicitat per les famílies d'Horta-Guinardó. El meu desig pel 2015 és que hi hagi menys cobdícia al món i més amor. Els nens que no poden menjar, que puguin menjar i que tinguem molta salut. El meu desig és que els nens que no estiguin feliços, que siguin feliços. Sobretot que tots tinguem salut, perquè sense salut no podem fer res, i que tinguem feina, tots, sisplau, que estem passant per un mal moment i molt d'amor. Així que una abraçada a tots. Salut, dinero i amor. El meu desig pel 2015 és que es compleixin tots els somnis de la gent i sobretot que hi hagi feina per tothom. Com a creadors de somnis que som, us desitgem que els vostres somnis es facin realitat. Desitjo que tothom tingui tot el que vol desitjar i aconsegueixi fer tot el que desitja i aconsegueixi que se li acompleixin tots els seus desitjos. Imagina't, només en un desig. Que el millor del 2014 sigui el pitjor del 2015. Pues para este año que viene deseamos que la gente no se conforme con nada, que vaya por lo que realmente crea y en lo que confíe y a por todas. A disfrutar! Per aquest 2015 desitgem molta dansa per tothom. El meu desig per al 2015 és que tots els nens que no tinguin regal aquest any els tinguin. Doncs feina per tothom. Pues res, felicitar l'any nou i desitjar que la gent del barri faci més barri i pau al món, com has dit tu abans, i ja està. Adéu! Volem menjar per tothom! Volem menjar per tothom! Volem menjar per tothom! Als Reis Mags els hi demanem molt d'ànim per seguir endavant amb molta força. Desitjo que el proper any que comencem 2015 tothom continuï somiant i no es desanimi. Molta sort! Pel 2015 desitjo que s'acabi la crisi. Pel 2015 desitjo salut per tothom. Pel 2015 desitjo que els nens no sofreixin bullying. Pel 2015 desitjo que tots els nens en el món puguin menjar. Feliç 2015!